Des d'aquesta terra vostra, tan bella. Desitjo donar les gràcies de tot cor, de manera particular, a tots els nois i les noies que han votat les maletes d'Auschwitz. Amb gran plaer, plaer per part meva, aquest llibre segueix rebent en favor del públic més jove. Al començament, això em sorprenia, perquè temia que el fet d'explicar les pàgines terribles de la memòria de la humanitat pogués espantar els lectors. Però m'equivocava. Els nois i les noies tenen sentiments molt més profuns del que els adults sovint els atribuïm. I a la categoria de 10 anys, en tercera posició ha quedat La Cala del Mort, en segona posició El llibre d'encanteris de la vella taràndula, i ha guanyat Jo, Elvis Rivoli.
Moltes gràcies. Gràcies a tothom. Volíem agrair aquest premi, en primer lloc, a tots vosaltres que ens heu votat, a l'editorial La Galera, a la seva directora, la Joana Batalier, i bueno, dir-vos que no som tots, perquè ens falta el Jaume Copons, que no ha pogut venir, però la trucarem per dir-li que hem guanyat i estarà molt content. I res, esperem guanyar l'any que ve també. Moltes gràcies. Ton regard et ta voix, la colère quand tu pleures, que tu cries après moi. J'aime la vie, le bonheur depuis que tu es là. Je ne compte plus les heures, la blottie contre toi. J'aime ça, mon amour, que tu peuples mes jours. J'aime ça, j'aime ça, j'aime toi, j'aime toi. J'aime ça, j'aime ça, j'aime toi, j'aime toi. J'aime autant les couleurs, les éclats dans tes yeux, les instants de douceur où tu dors un petit peu. J'aime tes mains quand tu rêves, que tu t'accroches à moi, le dessin de tes lèvres quand tu parles tout bas. J'aime ça, mon amour, que tu peuples mes jours. J'aime ça, j'aime ça, j'aime toi, j'aime toi. J'aime toi pour toujours, promis, craché, et juré. J'aime ça, j'aime ça, j'aime toi, j'aime toi. J'aime ta bouche et ton nez, ton petit corps et tes doigts que tu fais gigoter. Quand tu bois, quand tu bois, quand tu bois, quand tu bois, ton petit lait, j'aime ça, mon amour, que tu peuples mes jours. J'aime ça, j'aime ça, j'aime toi, j'aime toi. J'aime toi pour toujours, mon amour de bébé. J'aime ça, j'aime ça, j'aime toi, j'aime toi. J'aime ça, j'aime ça, j'aime toi, j'aime toi. J'aime toi, j'aime toi. Hola, molt bon dia. És un plaer poder ser aquí avui amb vosaltres, amb tants joves lectors com tenim en aquest moment a la sala i molts dels que no han pogut venir però que també els farem arribar el seu diploma. Els lectors que sou els destinataris de tota aquesta força de la imaginació. Que per molts anys continueu llegint i per molts anys el Clicat faci iniciatives com aquestes. Moltes gràcies. Hola, què tal? Bé, ara anem a fer una miqueta de màgia i aprofitarem que els llibres tenen tanta màgia com aquesta anècdota que ens explicaven ara, que l'he trobat preciosa i meravellosa. Sempre els llibres ens desperten la imaginació, ens ajuden tant, i la màgia també ajuda una mica amb això. I voldria, pel primer això que farem, la participació d'una nena de les més petitetes ara que tenim per aquí, per exemple, una biblioteca que segur que és molt moderna, ni la dels teus papàs, que són molt joves també, i anaven a col·les també supermoderns. A l'època dels teus avis, o gairebé dels teus besavis, a les escoles es feien servir molt pissarres com ara aquestes. No hi havia tants folis, no hi havia tanta cosa per apuntar, i amb aquestes pissarres passarà una cosa molt màgica. I tothom em preguntarà, escolta'm, segur que no hi havia res escrit en aquesta pissarra? Per favor, cara número 1, cara número 2, cara número 3, cara número 4. Amiga meva, has notat aquí dins una mena de vibració màgica? No! Ai, Déu meu! Ai, que no haurà passat res. Però tu estaves pensant, oi, que dibuixaves aquest gat? Doncs aguanta això, sisplau, perquè tothom vegi bé aquest dibuix. I anem a veure que a la cara número 4 no hi ha res, naturalment, a la cara número 2 no hi ha res, a la cara número 1 no hi ha res, però a la cara número 3, gràcies a la teva força mental, senyores i senyors, tenim aquí un dibuix fet amb guix que et recorda exactament el que tu havies escollit